gracias. L'obra que presentem aquí avui a la mostra de Vall d'Oreig és el quadre. És una obra inèdita a Catalunya perquè encara no s'havia estrenat mai ni traduït, ni tan sols traduït. I bé, ens trobem davant del teatre d'Eugène Ionesco, aquest teatre que alguns han dit que és teatre d'absurd, d'altres han dit que és teatre existencialista, d'altres simplement han dit que és teatre de l'humor. I a partir d'una anècdota d'un pintor que avui ve a vendre un quadre a casa d'un senyor molt ric, parteix tot un teatre de creació, tot un teatre en què l'important és quina és la història que es creen d'aquests dos personatges. No tant l'argument, sinó què ens mostraran dalt de l'escenari, quina serà la seva relació, a partir d'un detall què pot sorgir. En definitiva, l'important és tot el que... de les sensacions que ens despertin, no tant l'argument, perquè l'argument és ben senzill, sinó l'espectacle que ens representaran davant de l'escenari. Intentaré de mereixer la confiança que heu posat en mi, senyor. La mereixeu, sense cap mena de dubte, la mereixeu, perquè mireu, sé, sento a qui la dono. Heu vingut a casa meva per vendre'm el vostre quadre. Si és possible, m'agradaria, en veritat, sí. Tot i així, vostè no és pas un qualsevol. Vostè és... perquè jo tinc un bon nas. Tinc un nas que m'ha permès de tirar endavant. Tinc un nas que m'ha permès de triomfar, m'entén? Vostè és una d'aquelles ànimes nobles, tan escasses avui dia, tan permeables, que li agrada escoltar els altres i compartir les seves penes. Vostè és... Com us ho diria jo? Ai, que no m'equivoco? Així ho espero, senyor. Vostè és una d'aquelles ànimes per les quals l'altre existeix.